Benvinguts a Eufènix Barcelona. Hola, bona tarda. Avui estem aquí amb la Laura i la Mònica, que l'altre dia em van explicar que estan fent un projecte que em va semblar interessant. Per això sembla, farem una entrevista o un canvi d'impressions una mica per donar-ho a conèixer. Que es tracta de buscar un espai a Manresa on cuidar o que es puguin, a veure si ho és bé, o per cuidar la gent que cuida els altres, perquè de tant en tant tinc un espai on poder canviar d'impressions o simplement no sentir-se tan sol als puestos on realment se sol cuidar la gent dependent, siguin grans o petits. No sé si més o menys és això o ara us toca a vosaltres explicar-ho. Doncs ho has entès bastant bé. Bueno, també m'ho heu explicat bé, eh? Bueno, suposo que ho expliquem bé perquè ho sentim. És un projecte que ens ha sortit des del cor. Fa molts anys que ens dediquem a cuidar de persones en situació de vulnerabilitat, i també hem acompanyat a moltes persones que van a treballar a domicilis cuidant persones grans, i hem vist que quan estaven en aquest moment vital, doncs hi ha molta soledat, perquè tendim a quedar-nos tancats a casa nostra, no? I un dia conversant doncs ens va sortir aquesta idea, no? Que li hem posat el teu valencí, no? I el teu valencí es diu així perquè és com un espai on trobar un equilibri, no? I que cadascú trobi el seu d'equilibri, no? Per això és el teu. I l'altre focus molt important per nosaltres és que fos un espai intergeneracional, on petits i grans poguessin compartir i trobar-se des de la il·lusió i el gaudi, no? Perquè quan estem cuidant, a vegades hi ha patiment, llavors tenir un espai on poder connectar amb aquesta il·lusió, amb aquestes ganes de viure, no? I de manera compartida, no? Sí. A més, tenim la tendència que els avis estan per una banda i els nens per l'altra, no? I en pocs espais comunitaris es troben, no? I quan van a la residència, doncs estan allà, no? I quan van a l'escola bressol, doncs... I jo havia treballat a residències de persones grans, i quan organitzes un projecte compartit amb l'escola del poble, no? La residència i l'escola, és aquell dia que els avis esperen i que els nens també, no? I que passa de tant en tant, però que quan passa es desprenen unes il·lusions, es desprenen el que passa allà, és únic, no? I les persones grans es troben moltes vegades soles i desil·lusionades, i veure la il·lusió de l'altre també te l'encomana, no? D'aquestes criatures que estan descobrint el món. I els cuidadors. I els cuidadors també. I el barrejar nens i avis, un ajuda a l'altre a donar l'alegria, perquè pocs avis veuràs que no veguin un nen i no... Els busquen. No d'això, i els nens... I els nens també. No, trobo... I connectar el cicle de la vida, no? Tu quan ets nen passaràs per tot uns cicles, no? I et faràs adult i arribarà un dia que seràs gran. I si no ho has vist mai, serà molt estrany, no? Però si tu has anat veient que aquest és el cicle amb naturalitat, és natural fer-se gran, és natural tenir moments de dependència i és natural que et cuidin i cuidar, no? I és natural viure moments de vulnerabilitat també, no? Perquè a vegades pensem que sempre hem de ser forts, hem de poder amb tot, a la feina hem de ser el superman i el superwoman, i no, és que a vegades hi ha moments a la vida que som vulnerables i que necessitem que ens cuidin i demanar ajuda, i compartir això, doncs és molt potent perquè et sents més sostingut. No, i has de tenir un canvi, poder explicar amb algú que mitjanament es trobi gairebé amb el mateix, és una manera de tenir un canvi d'impressions, i sembla que no és allò de dir mal de muchos, consuelo de tonto, la dita de tota la vida, però sí que normalment quan una persona parla d'algú amb algú que també més o menys fa el mateix, o li agrada el mateix, o està fent el mateix, en definitiva, doncs jo crec que pot ser molt positiu, de cares a canvi d'impressions i de no sentir-te que ets l'únic que s'està trobant amb aquella història.
i que normalment quan et passa una cosa no hi ha com un procés i potser hi ha una altra persona que està més avançat que tu en aquest procés, no? I que poder compartir i que et puguin explicar, vale, sí, jo també hi he passat per aquí, però ara estic aquí, no? I he avançat amb això i això em funciona i això, no? Et pot ajudar a tu, no? I tu després podràs acabar ajudant a l'altre també. No, a mi quan m'ho vau explicar em va encantar. Em va encantar i considero que tot el que sigui fer coses per millorar la vida de la gent de baix, perquè els de dalt ja s'espavilen, aprendre'ns-ho tot per viure bé ells, no? Doncs jo ho trobo molt positiu. I aquí estem doncs, per parlar de tot aquest tema. Hem parlat una mica ja de com l'heu començat una mica i què és per vosaltres cuidar i la idea ja m'heu explicat una mica de què va venir la idea, de l'experiència, que és de on surten les bones idees, amb l'experiència normalment, i què és per vosaltres cuidar i tot això. Explica'm una mica més d'això. És que cuidar és el més important de la vida. Tot el que més pot passar. Tot el que més pot passar, però cuidar és imprescindible, que et cuidin i cuidar. I en aquesta societat no se li dona el valor que realment ha de tenir, no? Perquè són les feines més infravalorades, són les feines que es fan des de la gratuïtat moltes vegades i des de pagar per sota inclús del salari mínim moltes vegades. Yeah. Llavors, per exemple, si el que no té diners, per exemple, com ho pot fer això? Si una persona no té diners, hi hauria alguna possibilitat de tenir sponsors, de tenir ajudes, de tenir... No ho sé, perquè si vas a parlar amb l'administració normalment... jo tinc molt males experiències de l'administració. Jo en tinc molt males experiències. Llavors, esclar, fer coses altruistament és molt complicat. No, però se li ha de reivindicar aquesta importància a l'administració. Se li ha de fer veure que és important i que hi ha de tenir aquest valor i que s'ha de poder sostenir. Que ara mateix es sosté amb les residències, no? Però tal com sostens en una residència o una escola bressol o una escola ordinària, ho has de poder sostenir de les diferents maneres i peculiaritats que té cada persona i que vulgui. I que també és important tenir en compte que no és només una qüestió de l'administració. O sigui, posar en valor les cures ens interpel·la a tots, no? Diguéssim que socialment, d'alguna manera ens ho hem de fer nostre i li hem de donar un espai en l'economia del dia a dia. O sigui, de la mateixa manera que fem un pressupost de quan gastem en menjar, quan gastem en electricitat, no? Doncs d'alguna manera també hem de valorar el temps que destinem a cuidar, perquè cuidar és temps, sobretot, perquè és presència, és estar allà mirant, estar, no? Perquè no és fer, o sigui, el cuidar no és fer coses, és estar allà pendent del que està passant en la vida, no? I això... pendent de les necessitats que té l'altre, no? I això és molt important, poder-ho ubicar en l'organització de la vida diària, no? Per donar-li l'espai que necessita, no? I posar les cures en el centre vol dir donar valor a això i protegir la vida, no? I per això nosaltres plantegem que per tal de que un projecte així sigui sostenible, pot ser des de moltes vessants. Hi ha una part de l'administració pública que seria molt interessant que s'impliqués i s'hi animés, però a vegades l'administració pública va tard. Llavors, si l'administració pública va tard, doncs les persones podem contribuir a que això sigui possible. De quina manera? Doncs nosaltres el que plantegem són unes quotes de socis, no?, per fer ús de l'espai. I aquestes quotes de socis per fer ús de l'espai les pots fer servir tu, que et trobes en aquesta situació de necessitat, o pots fer unes quotes que en diem solidàries, no? Que potser hi ha persones que creuen en el projecte però que en aquest moment no tenen cap familiar a qui cuidar, però diuen, ostres, doncs sí, jo faig una quota solidària per aquella veïna
gran que viu sola, o per aquesta família que va d'arribar, aquesta mare sola que té 3 criatures i que va molt atropellada. Ostres, doncs mira, jo faig aquesta quota solidària per ella, no? Diguéssim que, bueno, d'alguna manera, entre tots, hem de fer possible això. Ara jo, així pensant el que em ve al cap, no? I buscar sponsors. Per exemple, buscar sponsors com a publicitat. Això està patrocinat per això. Per exemple, ara així a bote pronto, que s'envia, per exemple, els nens i els avis que gasten penyals tots dos, doncs la casa de penyals. La casa de penyals et farem propaganda aquí, que tu estàs col·laborant, que aquest projecte es pugui mantenir i tirar endavant. És una bona idea. Bueno, que diu penyals, diu... Diu caldo... Sí. Diu, o jo què sé, coses que per anar bé o que les faci servir un o que les faci servir l'altre. I seria una manera de llavors ja a l'entrada ficar com... Bueno, això jo ho he dit ara així. Ojalà és molt bona idea. Benvinguda. Doncs buscar, sempre has de buscar. Pensa, ara tenim un món que ningú fa res per res, gairebé. Llavors, i més les empreses. Les empreses no fan res per res. Llavors, si a una empresa li dius, oita, et fem un centre on hi vindran avis, vindrà gent i tal, i pots ficar el teu lletero que tu estàs col·laborant, això, cosa que si sou, què serà, empresa o associació? Associació sense ànim de lucre. Doncs això llavors no sé fins a quin punt podeu fer factura a aquesta empresa i aquesta empresa s'ho pot desgravar com sigui, o sigui, fa propaganda. Desgravar encara no, perquè per fer-ho així has de ser una entitat d'utilitat pública, que se'n diu. I per ser una entitat d'utilitat pública necessites no sé quants anys d'activitat. Llavors, en aquest cas no, però bueno, sí que li podríem donar la publicitat. I l'altra cosa que també havíem pensat és la possibilitat d'oferir tallers per a empreses, per exemple, 5 sessions, no? Pels seus treballadors, perquè a vegades hi ha empreses que volen organitzar activitats que contribueixen al benestar de l'equip, perquè avui en dia també s'està veient que quan els treballadors estan ben cuidats i estan a gust i estan en benestar, doncs treballen millor, no? Doncs nosaltres podeu oferir unes activitats especials amb els seus familiars, no? De relació intergeneracional i de cura mútua, no? Amb diferents propostes, dinàmiques, no? En això tenim moltes eines al llarg de tota la trajectòria que portem, no? I també havíem valorat, no? Aquesta possibilitat una mica, clar, és cert que és difícil, no? Perquè com que és una cosa tan nova i a vegades doncs, fer-ho sostenible doncs, fa una mica de por, però com que ho sentim tan fort, doncs, bueno, ara ho estem explicant aquí i mira, vés a saber. I el meu desig és que us vagi molt bé i que hi hagi moltes més iniciatives d'aquestes. Jo em vaig fer una que es deia NUT, que era això, era donar espai a tothom qui té alguna cosa per ensenyar. Que sobretot jo ho feia de cares als nens, no? Que els nens, si poden aprendre d'algú que està ensenyant alguna cosa perquè li surt de l'ànima, que el nen pugui entendre que no tot és una pantalla. Clar, sí, sí. I és una mica això, però bueno, si teniu bastant lligat me n'alegro molt, perquè és molt complicat avui dia. Sí. És molt complicat. Lligat, no ho tenim tot lligat, però estem treballant per anar-ho construint, no? I anar-ho fent possible. I el que també estem convençudes és que soles no podrem, o sigui, és un projecte comunitari i serà imprescindible la participació de molta gent, no? I que d'altres persones s'animin, no? Sí, i és per aquest motiu que estem creant una campanya de mecenatge on totes les persones que vulguin col·laborar i participar podran comprar anticipadament les nostres quotes, els nostres productes, el que nosaltres oferim, perquè d'aquesta manera puguem aconseguir els diners necessaris per arreglar el local, per adequar-lo i per fer-lo possible, no? I això és possible gràcies a aquestes campanyes de mecenatge que n'hi diuen, o Verkami, no? I d'aquesta manera, amb la participació de tots, ho pots tirar endavant. Clar, la idea és que les persones que tenen ganes de que això passi poden avançar la quota de soci, i llavors la quota de soci els hi surt més barata
perquè d'alguna manera se'ls hi recompensa aquesta aposta inicial. I llavors, amb aquests diners que s'avancen, nosaltres podrem acabar d'arreglar l'espai, no? Perquè, clar, volem ficar un lavabo adaptat, no? Perquè les persones que van amb cadira de rodes tinguin un espai còmode. Doncs comprar els materials de joc, adequar el mobiliari, les parets, no? Perquè tenim l'espai ja tenim un local de lloguer, que per sort la persona propietària doncs, també creu molt en el projecte i ens ha facilitat molt aquest lloguer, però evidentment l'hem d'arreglar perquè fa molts anys que està tancat i ja hi hem començat a treballar, però clar, necessitem aquest recolzament, no? de tota la gent que vulgui fer possible això. I això com creieu que ho tindreu, o com sabrem, per exemple, que ja està engegat això? És una pregunta, no ho sé, no sé com ho teniu d'avançat o com ho teniu d'això o com ens enterarem. Per exemple, nosaltres amb el nostre canal us donarem tanta veu i tanta difusió com puguem, però si estigués engegat es podria dir ja podeu anar a tal Ara puesto. no, però falta poc. Ara al moment tenim un Instagram. Tenim un compte Instagram que és @elteuvalencí i estem treballant en la pàgina web, que l'estem fent nosaltres, però clar, nosaltres som educadores socials, no som dissenyadores web, llavors tot això ens costa, no? Estem aprenent tantes coses que bueno, és fantàstic. I llavors hi haurà un link especial de Verkami on des d'allà, quan tinguem tot recopilat, des d'allà es podrà ja començar a difondre i hi haurà un temps limitat que són 40 dies a partir del moment que comencem. Les campanyes aquestes de Verkami donen un límit de temps, no? Perquè d'aquesta manera s'ordena una mica, no? El moment de participar per tirar-ho endavant. I és una plataforma d'aquí de Catalunya que ja hi ha molta gent que ha fet coses, sobretot en l'àmbit artístic, però també espais comunitaris com el nostre també l'han utilitzat. I ens va semblar interessant de provar-ho per aquí. I què es farà amb aquest espai? Què hi haurà si ens ho podeu explicar? Com serà, no? Com serà, sí. Doncs mira, d'entrada, aquest espai, la idea és que sigui un espai de lliure circulació, principalment. És a dir, que tu arribaràs allà i faràs el que et vingui de gust, però hi haurà unes propostes que podràs triar. Perquè a vegades també, quan dius fes el que et vingui de gust, a vegades també et quedes com, ai, i ara què faig? Llavors, hi haurà diferents espais diferenciats. Per una banda, hi haurà un espai amb diferents propostes de joc, amb un racó de joc simbòlic, un altre racó per fer construccions amb fustes, un altre racó per pintar, sí? Jocs de taula, un espai més de moviment. Hi haurà la part on les persones cuidades, no? Aquests avis i aquestes criatures podran compartir diferents propostes junts per divertir-se, per jugar, per riure, per moure's, no? I el que és també molt important és que en aquest espai on hi ha les persones cuidades, petits i grans, hi haurà la presència d'una de nosaltres, no? Que estarà pendent d'allò que passi, facilitar aquesta trobada i aquest joc, cuidar, no? Perquè estiguin a gust i respondre a les necessitats, posar límits si fa falta, no? I llavors, mentre aquestes persones cuidades estan allà passant-s'ho bé i gaudint, en un altre espai, les persones que habitualment estan cuidant doncs podran relaxar-se. I de quina manera es podran relaxar? Doncs també una mica amb el que els hi vingui de gust. Per una banda, hi haurà com un espai de sala d'estar, amb un sofà, amb una cafetera, unes infusions, una llibreria amb llibres, i aquest serà un espai on seure, si tens ganes de conversar amb algú pots estar allà conversant, perquè a vegades quan estàs cuidant trobes a faltar moments de conversa pròpia. Conversa sí. Fora de lo que em passa quan estic cuidant o... No, els meus pares van marxar d'aquest món i els hi van haver de patir una mica.
i sé de què parleu, totalment, totalment. I és molt dur veure la impotència, sobretot de que no pots fer, no saps què fer. I llavors, doncs, això, la impotència és molt fotut. Sí. I llavors, doncs, poder parlar, sembla que parlar amb altra gent, doncs sembla que no et sents tan sol, perquè arriba un moment que penses que ets l'únic, parlant en plata, l'únic desgraciat d'aquest món, no? O que només et passa a tu. I llavors poder també que hi hagi gent que estigui millor o pitjor no és que t'ajudi, però bueno, també veus que no estàs sol. Sí, total, total. Sí, la idea és que també hi puguem trobar propostes d'autocura, no? Amb diferents, tant individual com per parelles com grupal, no? Però per aprendre a cuidar-me, per trobar l'espai de cuidar-me, per saber què és allò que em va bé i m'ajuda a estar millor i a estar més centrat i a estar més tranquil, a gestionar les emocions, no? Una mica, això també hi serà. I llavors, per últim, la part més artística, que l'art sempre ajuda també a tot això. Qualsevol disciplina artística et transporta a connectar amb tu, a poder cuidar tot i expressar el que sents. No, que ho trobo genial. Sí, i en aquest sentit de la part més artística també el que ens plantegem és que un cop al mes, aproximadament, poder organitzar uns tallers amb convidats i convidades, persones que coneixem, que són de l'àmbit artístic, amb diferents disciplines, i que puguin fer un taller d'allò que fan per les persones cuidadores. I mentrestant nosaltres ens encarregarem de la canalla i de la gent gran, no? I tenim, per exemple, doncs, un fotògraf que treballarà el tema de la imatge, no? I com la imatge ens porta en lo simbòlic i com des d'aquí poder desplegar tot aquest inconscient. També tenim una noia que fa més un treball corporal i farà una proposta de treball més des del cos. També hi ha la possibilitat de fer un taller de cuina amb un cuiner de bastant renom que també s'ha ofert a venir un dia a fer-nos una mica de taller de cuina creativa. Bueno, que tenim diverses propostes, no? I a més, o sigui, a part d'aquests dos espais, tenim un tercer espai que la idea és que sigui un espai amb possibilitats de fer teràpia individual, que hi ha persones que igual aquella situació ja els supera i que necessiten un recolzament professional, no? I comptem amb un psicòleg i una altra companya psicopedagoga que també podran oferir sessions individuals per a aquelles situacions que requereixin de més atenció, no? Clar, tant pels cuidadors, no? Com per aquells nens que necessiten aquesta part també psicopedagògica o inclús aquests avis que necessiten tema més d'estimulació cognitiva, de memòria, no? Quan ja entrem amb demències també, que també és necessària la part més individualitzada de la situació concreta que s'ha de treballar. Bueno, ens heu explicat ja tot com serà el projecte o què hi fareu i on estarà. A Manresa m'heu dit, no? Sí. Llavors abans n'hem parlat una mica de si hi haurà bon aparcament, perquè clar, si vas amb gent una mica que li costa la mobilitat, doncs, bueno, que es pugui aparcar, perquè segons a quin carrer aparques un moment i tens tres a darrere pitant que arriben tard a fer la cervesa, o jo què sé, perquè a vegades... Sí. Aquest local el trobem a Manresa, en un lloc molt cèntric de Manresa. És el carrer Era d'en Firmat número 34 Baixos, però tenim la sort que és un carrer sense sortida, on es pot parar un moment just davant de la porta per acompanyar la persona que té més dificultats de mobilitat perquè pugui accedir-hi, i després hi ha pàrquings propers, hi ha zona blava propera i també hi ha un pàrquing molt a prop i hi ha facilitat per això, per aquest tema.
i com que són uns baixos, doncs es facilita l'accessibilitat de tothom. De fet, la persona propietària del local ens ha fet la rampa perquè pogués accedir-hi tothom, no? També amb cadira. Molt bé. Doncs pràcticament, no sé si voleu explicar alguna cosa més. Jo el que sí em comprometo, si voleu, el dia que tingueu que tal dia engeguem, inclús podem venir, fer una gravada de tot l'espai, explicar, fer un altre 5 cèntims ràpid de l'espai, de on serà, i el dia que engegueu. Home, Ens encantaria. El dia que engeguem segur que farem una bona festa, perquè també tenim un altre amic que és músic, que també ja s'ha ofert a amenitzar-nos la festa, amb música i ballar. No sé si t'agrada ballar, però... A mi, depèn de quina música, sí. Cosa que ja la veiem cada dia, no diuen? Però sí, perquè les coses boniques s'han de celebrar. I tant que sí. I en això... I de veritat que només em queda desitjar-vos-ho, al màxim. Al màxim, perquè us veig amb ganes i d'iniciatives per fer aquest món una mica més, diguem-ne, humà, per dir-ho d'una manera, perquè ens estem deshumanitzant a una velocitat molt bèstia. I la humanitat, i si no ens ho fem nosaltres, és difícil que ens ho facin els altres. Al final és l'instint natural de les persones. Si revisem la història de la humanitat, hi ha molts més moments de cura entre nosaltres que de competència. El problema és que ens ha tocat viure un moment on es parla de les guerres i de les competències, però en realitat, si mirem la història llarga i llarguíssima de la humanitat, les experiències de cura mútua i de relació comunitària és molt més gran, no? I per tant, és possible. I ho hem de creure possible, no? I quan ens col·loquem en aquesta esperança és quan ho farem possible. Tant que sí, i tant que sí. La il·lusió és el que ho mou tot. Sí. I que no us la matin, aquesta il·lusió. Sí. Nosaltres farem el que podrem per donar-vos difusió i fins aquí, doncs, amb la Mònica i la Laura ens despedim i esperem que aviat puguem fer un altre reel explicant que ja ho hem engegat, que ja ho teniu a punt, i que hi ha la festa d'inauguració per venir tots a celebrar-ho, que ja hem fet un espai, diguem, necessari. I fins aquí, i molta salut, moltes gràcies, i fins ara! Moltes gràcies, també, moltes gràcies! Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!